En primer lloc, els programes d'intercanvi europeu són programes que ofereixen una oportunitat de millora educativa, tant als centres educatius que hi participen com a altres entitats o associacions o agents socials que puguin estar implicats en processos d'ensenyament o d'aprenentatge. Segurament aquesta és una de les grans millores que ha portat el darrer programa de la Comissió Europea, el programa Erasmus+, que va engegar l'any 2014 i que durarà fins l'any 2020. Sovint es relaciona l'intercanvi educatiu es relaciona amb un desplaçament o una mobilitat, però va molt més enllà. És veritat que en els programes antics, el programa d'aprenentatge permanent, per exemple, que va ser vigent des de l'any 2007 fins al 2013, les mobilitats educatives i, per tant, els desplaçaments d'alumnes o de professors tenien un paper clau. En aquests moments, la mobilitat està absolutament subjecta al desenvolupament d'un projecte de centre. Per tant, això vol dir que ha d'estar molt ben justificada. I el que interessa en aquests moments és justament que aquests projectes educatius que desenvolupen els centres responguin a una necessitat de millora educativa que ha identificat el centre i assoleixin uns objectius fixats a partir d'aquesta construcció col·laborativa, a partir d'aquesta cooperació amb altres centres educatius d'arreu d'Europa. Cal tenir en compte que l'escola catalana comparteix tota una sèrie de reptes amb altres escoles d'arreu d'Europa. Tenim, en primer lloc, el repte de disminuir els índexs d'abandonament escolar, per exemple. Tenim també el repte d'introduir d'una manera eficient i utilitzar d'una manera eficient les noves tecnologies en l'educació. La nostra escola, bàsicament, el que jo crec que aporta a Europa són els seus valors. La nostra és una escola inclusiva, una escola que creu en el fet que tots els alumnes han de tenir una igualtat d'oportunitats i han d'estar capacitats i preparats per assolir i superar uns mateixos reptes. I aquest és jo crec que és el factor de la inclusió i de lluitar per la cohesió social, és un dels valors més importants i segurament més estretament relacionats amb les arrels mateixes dels valors europeus. A banda d'això, hi aporta tot el seu dinamisme. Les escoles catalanes participen en els programes educatius europeus des dels seus inicis, als anys 90, i fins ara. I això vol dir que són unes escoles realment compromeses amb el seu entorn, són unes escoles que estan disposades a treballar per assumir uns mateixos reptes i per a les quals la cooperació i la col·laboració europea és un factor clau de desenvolupament i de millora educativa. Són diversos els beneficis que obtenen els nens i nenes pel fet de participar en un programa d'intercanvi educatiu. En primer lloc, sempre són una oportunitat per practicar una llengua d'una manera real, una llengua estrangera d'una manera real, i per entrar en contacte d'una manera directa amb una altra cultura i amb una altra realitat. I això, evidentment, els fa més conscients de la complexitat del món en què viuen, un món que se'ns ha tornat molt global, fortament digitalitzat, i al mateix temps els dona una oportunitat per acabar esdevenint ciutadans responsables i ciutadans participatius i actius, que és al capdavall, jo crec, el gran objectiu de l'educació, que després d'aquest procés d'educació tan llarg n'acabem obtenint uns ciutadans disposats a treballar i a comprometre's per al bé comú.